tal com esteu? I benvinguts i benvingudes a l'Estadella Michelin. Avui estic molt nerviós, estic molt content perquè avui cuinarem un banana bread. Que és el primer cop que jo també sento a parlar d'aquest tema. Amic i amiga, si tu estàs igual que jo, welcome to the siglo XXI, perquè ens fan receptes amb tot. Amb tot es fan receptes ara. Estadella Michelin, amb Guillem Estadella. I quin ingredient necessites sí o sí un banana bread, que ja ho indica el nom, amb una mica d'anglès ja ho saps. Banana bread, què necessites? Banana, aquí les tenim. Dues bananes, dos plàtans, són plàtanos de Canàries, eh? Copalma, copalma. Bo, potser no vol dir que la palmi la CUP, eh? Copalma, no vol dir que hagi mort ningú de la CUP, eh? Si tu em preguntes, ostres, la gamba d'on és bona? De Vilanova i la Geltrú, de Palamós. D'on és bona la droga? Del Raval. Vull dir, cadascú ha d'aprofitar les coses i ha d'anar on siguin bones, no? Pues, els plàtans, de Canàries. Vale, primer de tot, hem de batre els tres ous. I el tercer huevo, senyora, ole! Ai, bé, ara a batre, com si fossis una àvia, perquè les àvies fan molt bo tot en general, però el dels batre els ous és una locura. I quan ho tenim una mica així, vale, els tres ous, i això, ara li hem de fotre el edulcorante. La Marta em deia edulcorante de vainilla. Jo he anat al Mercadona i no he trobat edulcorante de vainilla. No sé, llavors he comprat edulcorante normal. Una miqueta més. Mai s'està. De l'edulcorante, mai s'està de més. Perquè si n'aporta energètico. Ara anem a agafar els plàtans. És una mica... passa Halloween, eh? Agafem els dos plàtans i llavors la idea és, amb això dels plàtans, fotre'ls aquí i triturar-los. Tot això, jo us ho dic en sèrio, això és la recepta que heu pogut escoltar de la Delicious Marta, una tia de puta mare, que bueno, és influencer, és cuinera... Bueno, una tia genial que cuina molt bé i que us recomano molt que aneu al seu Instagram, Delicious Marta. Aquesta promoció no li cal perquè ja té com un milió de seguidors, vull dir que bueno, però gràcies, Marta, per tot això que m'has ensenyat aquí a fer un banana bread, i us recomano molt l'entrevista. Si heu vingut directament a veure com cuino, aneu al podcast, aneu a RAC+1 i escolteu la recepta perquè és boníssima. I a part parlem amb Justo Molinero, que és un tio que a mi em fa molta gràcia. Molí de Reis, Sant Cugat del Vallès, Vila de Can, Sant André de la Barca, Rubí, Cerdanyola, Mataró i Granollers. Que poca broma, és que tinc una mica de treball a Radio Teletaxi. El Jaime Guaza, des d'aquí una salutació. I té un programa que és molt guai perquè es diu Jaime Guaza. I el seu programa es diu Mucha Guaza. Jo trobo tant de bo poder-me dir Jaime Guaza per tenir un programa que sigui Mucha Guaza. Us el recomano. Aquí fem publicitat d'una ràdio que no és RAC1, però bueno, som molt bona gent a Radio Teletaxi. Qui és? Us en recordeu, eh? Això la gent que ens ha seguit. Que ens ha seguit de sempre, perquè això... Qui és? Qui és el timbre? Vamos a veure. Ahí va, una... Vale, pues ara tenim això ja així ben triturat, vale, ok. Això s'ha de reaprofitar tot. I ara això ho fotem aquí, on els ous, vale? Que caigui tot, molt bé. I ara a remoure una miqueta l'ou amb la banana i l'edulcorante, nen. Això, mira, que quedi bé. I ara, la levadura, tu. Diu que una cucharada, però jo li tiraré tot el sobre. Jo crec que això... Els postres, quan més, millor sempre. Ole! Ole! Ha llegat la Navidad! Ole! Ara farina fina, vale? Jo he agafat la maicena aquesta, que això és boníssim. Uns 120 grams. Això sí que ho farem, li farem cas i agafarem 120 grams. Ole! Jo crec que ja està. Així, això. I ara un xurrito d'oli d'oliva. Ei, aquest oli és del poble de la meva àvia, de Fernán Núñez, Córdoba, amb el porta cada any. Vull dir, espectacular aquest oli. Vale, ara això doncs, ho hem de moure. I tiqui, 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 tiqui. Com surti bé això. Vull dir... Ja. Bueno, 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 jo crec que això està bastant bé, nois, eh? Vull dir, jo crec que això... Mireu, mireu. Sí. Ei, quan una cosa ja de per si fa bona olor i no està acabada de fer, és que és bona, eh? És bona. Vale, ara arriba aquest moment. El fotrem aquí, vale? Xiqui, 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 xiqui. Ole. Aquí no llancem res, eh? Aquí ho aprofitem absolutament tot. Ei, aquí unes pepites, que jo diré la cançó. Pepitas, agua pala seca, todo el montatilla en la discoteca. Llavors aquí sense por, eh? Ai, mirad, a lo loco. No quedi res sense por. I hem de comprovar que les pepites estan bones. I ara això cap al microones, a màxima potència, 6 minuts. Som-hi!
Vamos a ello, a veure. Fa molt bona olor, potser no té la pinta. Ha quedat una mica xuxurrío. Fa bona olor. Jo el que passa que ja us dic, soc una mica malalt de les pepites i li posaré més pepites, però bueno, ei. Les pepites estan com jo quan veig el meu número de compte a final de mes, enfonsades. Vull dir, el que farem serà posar-li una miqueta més de pepites per dalt, però esperarem que refredi una mica i l'emplatem. Vull dir que això... dic una cosa, tenia poc convenciment amb això, però ei, l'olor és bona, les pintes dolentes. Bueno, poc a poc, poc a poc. Ei, aquí tenim ja, s'ha refredat una miqueta. Repeteixo, potser no és la millor pinta, però fa molt bona olor. Anem a provar-lo, vale? Aquí han quedat les pepites. Mmm, hòstia, està molt bo. Un banana bread, ah, d'Estadella Michelin.